exercir el dret a l'autodeterminació, tot i complint els drets humans, en concret els drets dels pobles, de manera que, tal com diu del mexicà Benito Juárez, entre els individus com entre el respecte al dret aliè és la pau. Aprenem a que cap dret obtingut pugui ser lesiu per a ja sigui poble, persona o la mateixa natura. Cada poble som una entitat sociocultural, una llengua i una manera de veure el món específica. L'intercanvi d'experiències sempre seran enriquidors i ens han d'ajudar a anar descobrint l'espai natural on cada persona i cada poble hi trobi la llibertat i el respecte. D'altres grups també treballen en el mateix sentit i és per això que ens hem d'aprendre sempre dels altres i també escoltar la nostra consciència, que és cap a un bé major. La Unrepresented Nations Organization, UNPO, és un d'aquests organismes. Avui tenim com a Elisenda Palusier, vicepresidenta d'aquesta organització. A l'ANC Mèxic, en Guillem Compte presentarà. Us recordem que tenim interpretació en aquesta que hi ha a baix del Zoom. Gràcies, endavant, Guillem. Bona tarda a tothom. Gràcies, Vicenç, i tinc el gust de moderar i presentar-vos a l'Elisenda. Abans, només dir que durant la seva intervenció podeu anar formulant preguntes al xat de Zoom. Si us plau, amb la pregunta poseu-hi el vostre nom, on residiu i a quina organització o poble pertanyeu. Dit això, l'Elisenda Palusier és catedràtica d'Economia a la Universitat de Barcelona, és vicepresidenta de la UNPO des de març del 2022, ha participat activament al moviment per a la independència de Catalunya, va ser presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana en el període 2018-2022, és màster en Economia Internacional i Desenvolupament Econòmic per la Universitat de Yale i doctora en Economia per la Universitat de Barcelona. Va ser degana de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona en el període 2009-2017. Elisenda, gràcies per estar amb nosaltres i t'escoltem. Endavant. Bon vespre als que ens escolten des de Catalunya, bon dia als que ens escolteu des de Mèxic i altres països d'Amèrica. En primer lloc, us volia agrair a l'Assemblea de Mèxic haver organitzat aquest acte i haver-m'hi convidat. Veig en Vicenç, en Guillem, veig també el Gerard Rossell, que va ser estudiant quan jo era degana de la facultat i representant dels estudiants a la Junta de Facultat, que ha estat una grata sorpresa veure'l també aquí entre els organitzadors. En qualsevol cas, per mi és un plaer participar en aquest acte del Dia de l'Autodeterminació. Crec que instituir un dia dedicat al dret d'autodeterminació en l'aniversari de l'aprovació del Pacte de Drets Civils i Polítics de Nacions Unides és una iniciativa excel·lent de l'Assemblea de Mèxic. Enguany m'hi heu convidat a presentar-vos la UNPO, Unrepresented Nations and Peoples Organization, l'Organització de les Nacions i Pobles no representats. És una organització dels pobles per defensar el dret de l'autodeterminació. El que faré en aquesta exposició inicial serà començar explicant-vos què és i quins són els orígens de la UNPO. Després explicaré breument la seva organització interna i a continuació em centraré en les activitats que desenvolupa i acabaré explicant-vos algunes accions específiques que ha fet la UNPO en el cas català.
L'Organització de Nacions i Pobles No Representats és un moviment internacional fundat per donar veu als pobles no representats i marginalitzats d'arreu del món i per protegir el seu dret a l'autodeterminació. El que uneix els membres és una condició comuna. Se'ls denega una representació en peu d'igualtat en les institucions de governança estatal o internacional. Per tant, no poden desenvolupar plenament els seus drets civils i polítics ni controlar el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. En molts casos, els membres de la UNPO estan sotmesos a les pitjors formes de violència i de repressió. La UNPO és una organització única més en l'escena internacional pel fet que està creada pels seus propis membres. Per tant, no és una organització que treballa pels pobles, com altres organitzacions, per exemple, el Minority Rights Groups o altres organitzacions que són ONGs que treballen per. En el cas de la UNPO és una organització d'aquests mateixos pobles. Per tant, és una organització dels pobles per als pobles. I això la fa única en l'escena internacional. La UNPO es va fundar el 1991 i ho va fer al Palau de la Pau, de la Haia, que és on està la seu del Tribunal de Justícia de la Haia. Entre els seus fundadors hi havia pobles com els kurds, els tàtars de Crimea o el Tíbet, que encara en formen part de la UNPO. També hi havia estats no reconeguts plenament o amb reconeixement internacional limitat, com és el cas de Taiwan, i altres. S'ha de destacar també que algunes nacions fundadores que estaven el 1991 en aquest acte fundacional, com ara Letònia, Estònia o Geòrgia, han aconseguit, mentrestant, la seva independència i el ple reconeixement internacional i han deixat de formar part de la UNPO. Altres membres ho han pogut deixar per altres motius i molts altres membres han esdevingut membres nous de la UNPO. Avui, la UNPO està formada per representants de 45 pobles, molt diversos. En són membres pobles com els kurds i els baluts, dels quals n'hem sentit parlar recentment. Han tornat a estar en l'actualitat política per les desaparicions que s'estan produint al Balutxistan de Pakistan. En el cas dels kurds i els baluts i altres pobles que estan a la UNPO estan repartits entre diversos estats. Molts dels pobles i nacions representats a la UNPO viuen sota sistemes d'extrema opressió. Entre aquests, dels més coneguts actualment són els uigurs, oprimits per la Xina amb tots aquests camps de reeducació dels quals n'hem sentit a parlar en els darrers anys, o el Tíbet, del qual en sabem coses des de fa molts més anys. Altres membres són estats de facto, és a dir, estats independents, però que encara tenen un reconeixement internacional limitat. Seria el cas de Taiwan, que va ser una de les fundadores de la UNPO, o de Somalilàndia, que va entrar després. I en aquests moments la presidenta de la UNPO és de Somalilàndia i és una exministra d'aquest estat de Somalilàndia. El poble català està representat a la UNPO només des del 2018 i ho està per l'Assemblea Nacional Catalana. De fet, els pobles poden estar representats a la UNPO per governs, fundacions, moviments socials o partits polítics, però la UNPO treballa per l'interès general del poble en qüestió i no per l'interès específic, per exemple, d'un partit polític que pugui ser el representant d'un poble dintre de la UNPO. L'objectiu principal de la UNPO, com us deia fa molt poc, a l'inici, és promoure el dret d'autodeterminació i representar els membres de la UNPO davant dels organismes internacionals. Alhora és una organització dels pobles, com us deia, una comunitat on cada membre pot aprendre de les lluites dels altres membres i donar-se suport mutu. Aquesta organització de membres que aprenen cadascun de les experiències dels altres. En els anys 90, el context geopolític
era amb la fi de la Guerra Freda, la caiguda del mur de Berlín, va ser particularment favorable al dret d'autodeterminació i, per tant, vam viure una onada de processos d'independència. I es va obrir una finestra d'oportunitat molt gran per moltes nacions que en aquell moment van accedir a la independència, com és el cas dels països bàltics, Eslovènia i tantes altres que esdevenen independents després de la desfeta de la Unió Soviètica, la caiguda del mur, etc. El context actual no és el mateix. El context actual és molt més desfavorable al dret d'autodeterminació. I en aquest sentit, la UNPO està mirant de treballar per reimaginar aquest dret de l'autodeterminació, per tornar-lo a portar a l'agenda política internacional i una de les maneres de fer-ho és, per exemple, analitzant com la negació del dret d'autodeterminació té conseqüències per molts altres drets civils i polítics, culturals i mediambientals. La negació del dret d'autodeterminació té molts problemes, ocasiona moltes violacions i vulneracions de drets humans i en aquest sentit el dret d'autodeterminació és una expressió plena de la democràcia i que hem de mirar de fer entendre a la comunitat internacional que és en bé de la pau entre els pobles i de la democràcia mundial que cal promoure i cal trobar les maneres que els pobles puguin exercir aquest dret d'autodeterminació que tenen reconegut en el Pacte de Drets Civils i Polítics en el seu article 1è. A nivell organitzatiu, ara passaré una mica al tema de l'organització interna de la UNPO, a nivell organitzatiu, l'òrgan més important de la UNPO és la seva Assemblea General. Fa poc hem reformat els estatuts de la UNPO i des d'aquesta reforma l'Assemblea General es reuneix un cop l'any, es reuneix cada any i té com a funcions aprovar l'estratègia de l'entitat, els seus comptes, el seu pressupost i, per altra banda, elegir-ne la presidència, però això ho fa cada 2 anys. De manera bianual, des de la darrera reforma, elegim la presidència de la UNPO. Aquesta presidència de la UNPO és un òrgan col·legiat, és un òrgan col·lectiu, està format per un president o presidenta, 2 vicepresidències, un tresorer i 7 membres més. Els membres hi són en tant que representants de les nacions o els pobles membres de la UNPO, però després exerceixen una funció que va més enllà. No ha de ser la nostra funció no és defensar estrictament els interessos de la nació que representem, de l'organització que podem representar, en el cas l'Assemblea, sinó vetllar pels interessos de tota l'organització i de tots els pobles que en formen part. Aquesta Assemblea General també designa el secretari o secretària general. En aquests moments, la secretària general de la UNPO és la Mercè Monja i és catalana. En aquest cas, es fa per 3 anys. Els secretaris generals tenen un mandat una mica superior, és de 3 anys, i el que fan és dirigir un equip tècnic que a la UNPO anomenem el secretariat i també el secretari o la secretària general, en aquest cas, també representa la UNPO davant dels organismes externs. Finalment, la UNPO també disposa d'un consell assessor format per experts independents que normalment solen ser acadèmics en aquests moments. Ja tenim un consell assessor format per 4 personalitats, per 4 experts independents que realment ens ajuden moltíssim. Un d'ells, la Fiona McConnell, és professora catedràtica de Geografia Política a la Universitat d'Oxford i de sempre ha ajudat molt a la UNPO i no fa massa la reunió de presidència de la UNPO la vam fer a la Universitat d'Oxford gràcies al seu ajut i al fet que ella es va prestar a ajudar-nos a organitzar-ho. Pel que fa al finançament de la UNPO es finança amb les quotes dels seus membres. Com us he dit abans, en són 45 només i no poden pagar, la majoria de membres no poden pagar quotes molt elevades i la quota és la mateixa per tots els membres. Per tant,
Només amb les quotes dels membres no en faríem prou per desenvolupar els projectes que tirem endavant i el que fa la UMPO, el secretariat de la UMPO específicament, és signar convenis, signar projectes més concrets que poden fer-se amb governs, amb ONGs, amb altres entitats o amb els seus propis membres i que impliquen unes tasques més concretes. Sense els projectes, com us dic, no podríem tirar endavant tota l'activitat que fa la UMPO en aquests moments. Entrant ja a desenvolupar aquestes activitats, explicar-vos una miqueta més quines són aquestes activitats que fa l'organització, dir-vos que les activitats les supervisa la presidència, però qui em porta la seva aplicació del dia a dia és aquest secretariat. I aquest secretariat de la UMPO bàsicament el que fa és formació pels membres, fa recerca i també desenvolupa campanyes específiques que han anat variant al llarg dels anys. Actualment, l'activitat de la UMPO s'emmarca en 3 grans campanyes que tenen com a fil conductor reimaginar el dret d'autodeterminació en l'actual context geopolític. Aquest seria el fil conductor i dintre d'aquest fil conductor estem desenvolupant en aquests moments 3 línies de treball o 3 campanyes més específiques. El fil conductor, com us deia abans, aquest de reimaginar l'autodeterminació, té aquest objectiu de reposicionar aquest dret d'autodeterminació com una eina clau per a la pau entre els pobles. I passant ja més específicament a les 3 campanyes, aquestes 3 campanyes són, en primer lloc, la que relliga dret d'autodeterminació i democràcia. Algunes de les activitats que s'han desenvolupat en aquest marc, en aquesta línia de treball de dret d'autodeterminació i democràcia, són la formació, mirar d'afavorir la formació de coalicions entre pobles que poden tenir interessos molt semblants, conferències temàtiques dels membres, missions d'observació electoral, prevenció de conflictes, perquè penseu que la UMPO és una organització que té un dels seus principis fonamentals és el de la no violència, per tant, també mirem d'ajudar a la prevenció de conflictes violents que per la mateixa opressió i repressió dels pobles a vegades hi han de fer front. I també eines de negociació, ajudar en la negociació, en l'advocacia davant d'organismes internacionals i també parlar una mica més des d'un punt de vista teòric i aplicat del dret d'autodeterminació. Una altra activitat que es fa dintre d'aquesta línia de treball del dret d'autodeterminació i democràcia és donar suport a la interacció efectiva dels membres de la UMPO amb els organismes regionals i internacionals, com pot ser el Fòrum de Minories Nacionals de Nacions Unides a Ginebra, l'Organització per la Seguretat i la Cooperació a Europa, el Consell d'Europa, etc. Pel que fa a aquesta advocacia específicament a Nacions Unides, que és en aquests moments la que es centra la major part de l'activitat de l'organització, la UMPO ha ajudat els membres a elaborar els seus informes quan els estats que els dominen han de passar la revisió periòdica universal de drets humans. Penseu que cada estat del membre de Nacions Unides, cada 4 anys, se l'avalua pel que fa a l'estat dels drets humans en aquest estat. I això és una tasca que la UMPO ha estat fent aquests anys d'ajudar-los a presentar aquests informes als membres de la UMPO de Nacions Sense Estat, de pobles. També els ha ajudat a presentar, també hem ajudat a presentar denúncies als relators de Nacions Unides. Aquest és un altre dels mecanismes de drets humans que existeix en el marc de Nacions Unides, que és important, que és rellevant, i el grup de treball de detencions arbitràries. En el cas del grup de treball de detencions arbitràries, recentment, per exemple, hi va haver un pronunciament, un dictamen d'aquest grup de treball de detencions arbitràries per un activista de Western Togoland, que és un estat, que és un poble africà,
que viu particularment una repressió important, i un dels membres de la UNPO, de fet de l'organització que el representa i que està a la UNPO, doncs va ser detingut arbitràriament i així ho va manifestar el grup de treball de detencions arbitràries. Potser el recordareu més, el grup de treball de detencions arbitràries, perquè va fer un pronunciament molt contundent pels presos polítics catalans. En aquest cas no va ser una denúncia de la UNPO, sinó que va ser una denúncia que va finançar també l'Assemblea i Òmnium Cultural, però qui la va tirar endavant va ser l'advocat internacional Ben Emerson i altres advocats amb més vinculació amb Catalunya, com Nico Critch o Néstor Visco. Bé, dins d'aquesta campanya de dret d'autodeterminació i democràcia, la UNPO també dona suport als membres amb el projecte Espais Compromesos. Aquest projecte tracta sobretot de repressió. Es tracta d'una campanya contra la intimidació i les represàlies als diplomàtics de les nacions no representades. S'ha mantingut en el marc d'aquesta línia de treball una relació directa amb el Secretariat de Nacions Unides responsable d'intimidació i represàlies, i també amb altres organismes. I s'ha publicat un informe que el seu títol en anglès és Compromised Space Europe, Voices of Victims of Espionage and Reprisals in Europe. No està centrat en el cas català, no està tan centrat en el cas del Catalan Gate, de Pegasus. Són represàlies a membres de la UNPO que pràcticament tenen tota l'organització a l'exili i en alguns casos, fins i tot a Europa, han viscut espionatges físics, intimidacions violentes i fins i tot violència d'un nivell molt elevat. I una mica aquest informe el que fa és recollir i denunciar aquestes intimidacions a membres de nacions, membres de pobles que lluiten pel seu dret a l'autodeterminació. Una segona línia de treball, una segona campanya, seria la del dret d'autodeterminació i el medi ambient, perquè per molts pobles membres de la UNPO el control dels recursos naturals i la preservació del medi ambient és clau. Hi ha noves formes de colonialisme que destrueixen l'entorn i desplacen pobles sencers. En les discussions sobre canvi climàtic és important també que les nacions no representades es facin sentir i tinguin una veu directa. Per tant, aquesta també és una línia de treball important perquè en aquests moments és important pel context geopolític actual. Aquestes dues línies de treball d'alguna manera convergiran o es faran visibles en una conferència sobre autodeterminació que tindrà lloc el mes d'octubre a l'illa de Madeira i on tractarem aquests dos grans temes, dret d'autodeterminació i democràcia, drets civils i polítics, dret d'autodeterminació i medi ambient. I finalment la tercera campanya, la tercera línia de treball de l'organització en aquests moments és la de donar suport als membres en els seus drets culturals, lingüístics i històrics i sobretot donar suport als seus membres a preservar la seva identitat com a pobles i nacions. I ja per acabar aquesta exposició, doncs em centraré una mica en quines coses, quines activitats són les que la UNPO ha fet pel cas del moviment independentista català en la seva col·laboració amb l'Assemblea. Això ha estat fet no només perquè en som membres, sinó perquè també l'Assemblea ha anat signant convenis, projectes d'aquests més concrets, bilaterals amb l'organització, que ha permès a la UNPO dedicar més recursos, més temps, més persones, més tècnics a la nostra problemàtica específica en els darrers anys. Aquestes accions han estat, d'una banda, les accions que s'han desenvolupat en el marc dels mecanismes de drets humans de Nacions Unides. En primer lloc, l'elaboració d'un informe i la seva presentació
quan tocava la revisió periòdica universal de drets humans de l'Estat espanyol l'any 2019. L'Assemblea i la UNPO van presentar un informe que denunciava tota la repressió i totes les vulneracions de drets humans que s'havien produït en el marc de la repressió del referèndum de l'1 d'octubre. En segon lloc, una altra fita important, una altra activitat important, va ser la presentació a l'abril de 2022 d'una denúncia conjunta entre l'Assemblea i la UNPO davant de diversos relators de Nacions Unides sobre l'espionatge amb Pegasus que va afectar a 6 activistes de l'Assemblea, entre els quals hi havia 2 expresidents, com era el cas d'en Jordi Sánchez i de jo mateixa. Aquesta denúncia va ser atesa per 4 relators que van escriure una carta molt dura, una comunicació molt dura al govern de l'Estat, al qual va respondre d'una manera molt breu i molt insatisfactòria. I finalment, atès que la resposta de l'Estat no va ser satisfactòria, el comunicat dels relators va mantenir la seva contundència inicial i va ser publicat al web de Nacions Unides el 2023 i encara el podem trobar en aquests espais que hi ha del Comissariat de Drets Humans de Nacions Unides, on estan els mecanismes de drets humans. Per altra banda, la UNPO també ha ajudat, i molts dels que esteu organitzant aquest acte probablement les heu viscut en primera persona, perquè la UNPO ha organitzat, ha ofert formacions en advocacia internacional i capacitació dels diplomàtics de les nacions no representades per als membres de les assemblees exteriors de l'ANC, de l'Assemblea Nacional Catalana, i també ha ofert formacions específiques per a joves en col·laboració amb el Consell d'Europa a Estrasburg, i això ja portem 2 anys que s'està fent cada any, i es fa a Estrasburg, on té la seu al Consell d'Europa. Són una sèrie de formacions per promoure el dret d'autodeterminació i l'apoderament de la joventut. I sempre hi ha anat una persona jove en representació de l'Assemblea. També serveix perquè els joves entre ells es coneguin, els joves de nacions sense estat o nacions no representades, puguin aprendre també de les experiències dels uns dels altres. I finalment, la UNPO i l'Assemblea van publicar l'informe Tools of Repression, Spain and Global Trends in Silencing Self-Determination Movements. Aquest informe va ser publicat al setembre del 2022. És un informe que vam presentar amb la presidenta actual de l'Assemblea, la Dolors Feliu, jo mateixa, la Bàrbara Rubiró i altres representants de l'Assemblea i de la UNPO a Nova York, en un acte que vam fer a la City University de Nova York al setembre de 2022. I en aquest acte, on vam presentar aquest informe, va assistir-hi el relator de Nacions Unides per a Minories Nacionals, el Ferdinand de Varenne, que en aquell moment estava a Nova York perquè en aquell moment hi havia el Consell General de Nacions Unides a Nova York. Bé, aquest informe és una anàlisi que compara com l'estat espanyol va atacar el moviment independentista després de l'octubre de 2017 amb altres casos arreu del món de repressió de moviments d'autodeterminació per part d'estats sobre el paper molt més autoritaris i molt menys democràtics que no pas l'estat espanyol. Aquesta repressió es fa amb aquest objectiu de silenciar els moviments d'autodeterminació i, òbviament, encara que l'escala de la repressió no és comparable, les eines són les mateixes. I aquestes eines, que aquest informe descriu molt bé amb exemples molt concrets pel cas del moviment independentista català, en el cas del marc de l'estat espanyol, i per altres casos, des dels kurds fins als uigurs, passant per molts altres pobles, els mateixos de Western Togoland, que us esmentava anteriorment. Doncs aquestes eines són bàsicament l'ús excessiu de la força en les manifestacions, la prohibició o limitació de les protestes,
l'ús de tipus penals com la rebel·lió o la sedició definits de manera genèrica, les acusacions falses de terrorisme. Penseu que en aquell moment estàvem al setembre del 2022 quan presentàvem aquest informe i per part d'acusacions falses de terrorisme teníem el cas del 23S, el cas de Catalunya, de les detencions que es van produir just el 23 de setembre del 2019, però han passat 2 anys i ara estem des de fa uns mesos amb aquest auto de procés, amb aquests intents de processament per part de l'Audiència Nacional per les accions de protesta de Tsunami, que les consideren terrorisme. Doncs ja en aquell moment, que això encara no estava sobre la taula, ja advertíem d'aquesta utilització de les acusacions falses de terrorisme que feia l'estat espanyol i que fan molts altres estats que oprimeixen, que reprimeixen i que dominen a membres, a pobles que són membres de la UNPO. I una altra de les eines que també solen utilitzar és el mal ús dels acords d'extradició i la vigilància i espionatge massiu, que hem tingut un cas dels més espectaculars amb l'espionatge en Pegasus del Catalangate. Una altra de les coses que destacàvem i amb les que concloïem aquell informe és que el fet que una democràcia liberal, suposadament liberal, com és l'estat espanyol, apliqui aquestes eines de repressió, dona arguments addicionals als estats autoritaris en la seva repressió i limita molt la capacitat de la Unió Europea d'influir en altres regions, en altres règims. Bé, aquesta, diguem-ne, seria aquesta activitat, que com veieu s'ha centrat molt en aquesta denúncia internacional de la repressió, però penso que un dels reptes, i que tenen en general la majoria de pobles de la UPO, perquè tots fan front a una repressió important, doncs el repte del moviment independentista català és com fer que el desgast causat per la defensa davant de la repressió no limiti la nostra acció política i no faci que oblidem quin és el nostre objectiu polític i el treball per aconseguir aquest objectiu polític. Malgrat que, d'alguna manera, també aquesta denúncia de la repressió, quan la portem de manera adequada a organismes internacionals i aconseguim pronunciaments contra l'estat espanyol, també és una eina de legitimació del nostre objectiu d'exercici del dret de l'autodeterminació per aconseguir un estat independent. En qualsevol cas, aquest és un repte que tenim perquè és obvi i és evident que la lluita contra la repressió ha consumit moltes energies del moviment independentista català en els darrers 6 anys i que és una tasca que hem de fer, però l'hem de fer de la manera més enfocada possible, sense gastar més energies del compte, només les adequades i sense que ens limiti la nostra capacitat d'acció política. Per concloure també aquesta presentació que us faig de la UNPO, dir-vos que la UNPO ha estat molt útil en l'activitat d'incidència internacional de l'Assemblea Nacional Catalana i per extensió del moviment independentista català i animo a moviments d'altres pobles a integrar-se a la UNPO. La nostra experiència ha estat molt positiva i ara resto a la vostra disposició per respondre a les preguntes que em vulgueu plantejar. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i als intèrprets que de manera també voluntària, com tot el que organitza l'Assemblea Nacional Catalana, doncs estan avui fent aquesta traducció simultània per poder emetre en altres llengües també aquesta xerrada, aquesta conferència en el Dia Internacional de l'Autodeterminació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elisenda. Ara continuarem amb les preguntes de les persones que ens estan seguint i una altra vegada, si us plau, escriviu les preguntes al xat del Zoom en la llengua que us plagui, dient al començament el vostre nom, el lloc des d'on esteu connectats i quina organització o poble pertanyeu. I fent com a màxim 2 preguntes o una.
Molt bé, ja tenim la primera pregunta del Patrick, de la Catalunya Nord, el Vallès de Rosselló, a 15 minuts de Perpinyà. És nascut a Marsella i membre, entre altres, d'Esquerra Republicana i del Centre Català de Luxemburg. I la seva pregunta és si és possible participar individualment de les activitats de la UNPO o la participació és a través d'organitzacions. I a ell li interessaria fer tasques de traduccions. Sí, hola, bon vespre, Patrick, encantada de conèixer-te. Bé, en el cas, la majoria de les activitats de la UNPO, clar, es canalitzen a través de les organitzacions que en són membres. Per tant, la representació de la UNPO a l'Assemblea General, participant en les Assemblees Generals de la UNPO, doncs hi participen els representants limitats que envia cada organització. En el cas de Catalunya doncs, és l'Assemblea Nacional Catalana. El que sí que es pot participar doncs, de manera oberta és quan la UNPO organitza actes públics, que també n'organitza, o que els organitza conjuntament, en el cas de Catalunya, amb l'Assemblea. Per exemple, l'any passat es va fer l'Assemblea General de la UNPO a Barcelona i el dia previ es va organitzar una conferència on participaven diferents representants de pobles de la UNPO sobre el dret d'autodeterminació, i aquesta conferència es va fer a la Casa de la Convalescència a Barcelona i era una conferència oberta. Però, com us deia una mica al principi, no és una organització que tingui membres individuals. Representa els membres. Ho he recalcat molt a l'inici perquè s'entengui bé què és la UNPO. La UNPO és una organització de membres. Hi ha el PDK del Kurdistan iranià, està l'Assemblea Nacional Catalana, estan aquestes organitzacions en representació de pobles i són aquests els membres que aquí la UNPO defensa, la UNPO defensa el poble al qual representen, però ho fa mitjançant aquestes organitzacions. Molt bé. Tenim una altra pregunta d'en Blai Saleta, de l'ANC Estats Units, i pregunta quin altre poble o amb quin altre poble o pobles podem comparar la situació de Catalunya? Bé, jo penso que la situació de cada poble és única i és diferent a la de qualsevol altre poble. El que passa que tots els pobles que vivim sota la dominació d'un estat compartim una sèrie de característiques comunes, i després potser l'escala del que vivim és diferent. Hi ha pobles que no tenen cap mena de representació en organismes estatals, que la repressió és d'un nivell tan gran que l'organització sencera, que és membre de la UNPO, està a l'exili i no tenen ningú sobre el terreny, com seria el cas, per exemple, dels uigurs. Per tant, clar, les situacions poden ser, a nivell d'escala, poden ser diferents, però tots el que compartim tots és aquesta manca, per això la UNPO es diu no representació, aquesta manca de representació directa en els organismes internacionals. Clar, òbviament, en principi, podem tenir coses més comunes amb pobles que estiguin sota el domini de l'estat espanyol, com són els bascos, o en el cas de Catalunya, o sota el domini de l'estat francès, com podrien ser els corsos, perquè és un mateix tipus d'estat, s'assemblen moltes coses, o si més no, l'estat espanyol és una mala còpia de l'estat francès, de la República Francesa. Per tant, sempre trobarem més punts en comú, però curiosament aquest informe al qual us feia referència, que està penjat al web de la UNPO i que després us podem potser compartir amb algun link
aquest informe d'aquestes eines de repressió, Tools of Repression, que vam fer conjuntament, que va fer la UNPO, se centrava molt en el cas català i la repressió que hi havia hagut després de l'1 d'octubre, com aquesta repressió era molt semblant a la que Turquia aplica als kurds. Moltes de les eines eren les mateixes, no? O la Xina pot aplicar a Mongòlia, a Tíbet, o sigui, hi ha moltes eines que són exactament les mateixes. Per tant, saber que hi ha que la repressió que té aquest objectiu de silenciar el moviment d'autodeterminació s'aplica d'una manera concreta i que s'aplica justament perquè pel que lluitem és el dret d'autodeterminació, que no és genèrica, no és que reprimeixi el dret de protesta perquè sí, perquè el dret de protesta pot no estar-se reprimint en el cas dels pagesos que bloquegen la frontera. Ho hem vist fa 4 dies. I, en canvi, un bloqueig de la frontera en el cas del moviment independentista en resposta a la sentència del Suprem per l'organització del referèndum de l'1 d'octubre, porta unes falses acusacions de terrorisme. I això per què es dona? Doncs això es dona perquè quan l'objectiu és l'exercici de l'autodeterminació, quan l'objectiu és alliberar-te col·lectivament com a nació, doncs la dominació i les eines repressives dels estats són molt més fortes i si s'apliquen és perquè el que volen és acabar amb el dret d'autodeterminació, no perquè vulguin reprimir el dret de protesta o els talls de carreteres. Molt bé, seguim amb la Rosario. Diu, bon vespre, Elisenda, moltes gràcies per la feina. Em dic Rosario Palomino, creadora de la campanya No em canviïs la llengua per a la conscienciació autòctons i catalans d'arreu que l'única forma d'adaptar-se a Catalunya és a través de la llengua i cultura catalanes. La meva pregunta és què podem fer per donar-vos suport? Bé, jo penso que, a veure, a la Rosario concretament la conec, no? Em consta que ja és sòcia de l'Assemblea, per tant ja pot participar de les activitats que l'Assemblea faci conjuntament amb la UNPO, però crec que una cosa que tots podem fer és ser més sensibles amb els altres pobles. Encara que ens sembli que estan molt allunyats de nosaltres, perquè aquesta solidaritat entre pobles s'agraeix molt. Quan nosaltres ho hem passat malament, doncs pronunciaments vinguessin d'on vinguessin, els sentíem, ens ajudaven a mantenir aquesta moral. I nosaltres hem tingut també aquest rol per molts pobles sense estat. En aquesta visita que vam fer a Nova York, vam tenir una reunió amb el president de l'Organització Específica per a Drets Humans dels Uigurs i recordo que ens va dir una cosa que ens va afectar molt, no? Estàvem amb la Bàrbara, la Imma Cabotí, la Dolors Feliu i jo mateixa, no? I en aquesta reunió, amb aquesta organització que defensa els drets humans d'un poble que imagineu-vos la repressió que pateix, no? En camps de reeducació i sense poder veure ni tornar al seu país ni veure els seus familiars. Doncs el que ens va dir aquest president va ser que ells tenien moltes esperances posades en nosaltres, que el període previ al 2017 veien les nostres grans manifestacions, van veure com votàvem l'1 d'octubre i tenien aquesta esperança de que Catalunya sí que se n'en sortís i pogués esdevenir un estat independent. Per tant, el que jo el que hem de fer és aconseguir la independència, perquè llavors això donarà molta moral, com en el seu dia nosaltres ens van donar moral les independències de Lituània, Letònia, Estònia, Eslovènia i altres, o les independències pactades de Txèquia i Eslovàquia. Bé, aconseguir la independència, tots treballar per aconseguir-ho, però per altra banda també ser sensibles i difondre i ajudar i mostrar aquest suport i aquesta solidaritat a les lluites dels altres pobles.
Seguim amb l'André Massanga, des de Florida, Estats Units, i ell és del poble de Cabinda, ocupat militarment per Angola, a l'Àfrica Central, i la seva pregunta és què fer per Cabinda o les seves organitzacions per tal que puguin entrar a la UNPO. Sí. Bé, a la UNPO tenim un mecanisme per accedir que s'ha de, diem, aplicar per esdevenir membre. Llavors, s'han de compartir aquests valors que té la UNPO, que estan definits en el seu covenant, els seus estatuts, i que, bàsicament, és aquesta adherència que lluita el principi comú del dret a l'autodeterminació i després aquesta adherència als principis de la no violència. Llavors, el que fa el secretariat de la UNPO fa un informe tècnic i a partir d'aquest informe tècnic també es mira que l'organització sigui representativa, que no sigui una organització molt minoritària o que no sigui suficientment representativa del poble en qüestió. I llavors el que fa la presidència de la UNPO és aprovar aquestes peticions en base a la recomanació que ens fa l'informe tècnic que ha fet el secretariat de l'Assemblea del secretariat de la UNPO. D'acord. En Vicenç Giral té una pregunta al respecte sobre la membresia. En Vicenç Giral és de l'ANC Mèxic i escriu des de Mèxic. Té una pregunta sobre aquest mateix tema, si els antics membres de la UNPO hi poden seguir col·laborant. Bé, en principi, clar, els antics membres ja no en formen part. El que passa que una de les coses que hem plantejat, que encara no hem concretat, però una de les coses que vam discutir a la darrera Assemblea General i que volem fer és tocar la porta d'aquests antics membres, que alguns d'ells ara són estats independents, i mirar de veure de quina manera poden col·laborar amb l'organització. No hi ha un mecanisme establert perquè es mantingui aquesta col·laboració, però sí que és un dels objectius que tenim, d'intentar aconseguir aquest ajut i aquesta col·laboració dels antics membres que avui ja són independents. Ara tenim una pregunta d'en Gerard Rossell, o Rossell, que viu a la Ciutat de Mèxic i és membre de diverses organitzacions de Catalunya. Diu, encantat de retrobar-nos a l'Hisenda, i la pregunta és: a vegades un es troba que el moviment independentista català ha posat davant la no violència abans que la defensa dels drets civils i polítics dels catalans. Mentre la situació envers l'estat espanyol és clara, que sempre emprarà la violència envers els ciutadans de Catalunya cada vegada que vulguem alliberar-nos. I ara sí, la pregunta. És inamovible que la UNPO només recolzi a Catalunya sempre i quan estem en el marc de la no violència? I si en un futur els catalans s'aparten de la no violència i decideixen utilitzar la força per protegir-se d'ingerències externes, la UNPO no en donaria recolzament? En principi, el fet de ser membre de la UNPO sí que és un principi bàsic que es mantingui el principi de la no violència. Això no vol dir que en conflictes no es defensin els drets civils i polítics independentment de la situació que hi pugui haver, no? Però la UNPO ha de mirar d'establir aquestes normes bàsiques perquè si no entraria en situacions molt complexes per les quals tampoc no tindria la capacitat d'intervenir-hi. Hi ha en altres tipus de conflictes no armats, hi ha altres tipus d'organitzacions que poden estar més especialitzades o més preparades per afrontar-ho. Aquest és un principi bàsic de la UNPO, el de la no violència. I que la no violència no vol dir
no és sinònim de pacifisme. La no violència és una lluita activa, no és com la que vam practicar el dia del referèndum de l'1 d'octubre, on ens vam defensar col·lectivament sense utilitzar armes, però vam protegir el dret al vot, els col·legis electorals i les urnes. Bé, en relació amb aquesta pregunta, en Vicenç Giral, de nou de Mèxic, de l'ANC Mèxic, diu, referent a la no violència, què passa quan un poble rep violència per part de l'Estat al que pertany? Bé, és que, clar, és una pregunta molt general i hi ha moltíssimes situacions d'aquesta mena, no? Per contestar-la, què passa quan un poble... Bueno, és que, clar, hi ha tantes situacions des de la guerra fins passant per altres tipus de violència policial. Vull dir, és una pregunta una mica genèrica per contestar-la així. Vull dir, jo crec que nosaltres no hem d'estar, o sigui, la violència, si ens centrem a parlar de la violència, estem caient en el parany de l'Estat i en un parany en què ha caigut a vegades el moviment independentista català, que és fer-se responsable de la violència dels altres o fins i tot imaginar una violència quan encara aquesta no s'ha produït i probablement no es produiria amb una escala o amb una intensitat que podria escalar el conflicte fins a una situació en la qual caldria, doncs, aleshores potser sí una intervenció internacional, no? Per tant, el problema que ha tingut el moviment independentista català no és la pràctica de la no violència. No és aquest el problema. El problema ha estat no continuar aquesta pràctica de la no violència activa els dies que van seguir a l'1 d'octubre i la manca de determinació que hi va haver de les institucions per continuar el que l'1 d'octubre s'havia aconseguit des de la legitimitat de les institucions i des de la mateixa pràctica de la no violència. Per tant, jo crec que no ens hem de plantejar problemes que a vegades ens els hem creat o els hem imaginat per poder justificar que no tiréssim endavant. I des d'aquest punt de vista, doncs, ho considero una mica un parany. Bé, tenim unes salutacions... És a dir, crec completament que tenim una capacitat total i absoluta des de la força de la majoria democràtica i la mobilització popular, tenim la capacitat d'esdevenir independents. I, per tant, no crec que ens haguem de plantejar aquest altre tipus de situacions. Més enllà de que qualsevol estat, el dia que siguem un estat, haurem de participar de les estructures de defensa que decidim col·lectivament entre tots. D'acord. Bé, unes salutacions breus des d'Argentina, d'en Joan Josep, ens escriu el José Cabanellas, fraile, en Joan Josep pels catalans, un crioll. I tinc una pregunta d'en Joan Josep, diu, n'hi ha... Bé, no acabo de... Un segon. Fer una carta de nacionalitat pels catalans nascuts fora d'Europa, un document donat per l'Oficina d'Afers Exteriors de la Generalitat, que no és el mateix que la nacionalitat que ciutadania. No sé, Elisenda, perdona, no acabo d'entendre... No sé si tu pots entendre el que es refereix en Joan Josep.
I no sé si té relació amb la UMPO o és un tema més estrictament del govern català. Sí, a veure, Joan Josep, deixa'm que llegeixi. N'hi ha fet, vols dir que... Clar, bueno, els criteris que definiran doncs, la nacionalitat han d'estar d'un estat català independent, doncs han de quedar definits a la seva Constitució, no? I en aquests moments doncs, encara no estem en aquest escenari. No estem en aquest escenari. En principi, el projecte que hi havia, almenys fins l'1 d'octubre, i si s'hagués tirat endavant amb les lleis de transitorietat jurídica, automàticament els residents a Catalunya amb nacionalitat espanyola doncs, passaven a tenir la nacionalitat catalana. Aquell era el projecte que hi havia en aquell moment. Després, un estat català independent pot establir els criteris que vulgui d'accés a la nacionalitat i també a l'accés a la nacionalitat per part dels nacionals que viuen fora, a la resta del món, doncs també són criteris que tots els estats estableixen, no? Però no estem encara en aquest escenari ni és una cosa que sigui ara l'objecte concret de la UMPO. Bé, ja estem acabant. Si em permets, Elisenda, que et faci una pregunta també. Jo sóc en Guillem Compte, de l'ANC Mèxic, estic aquí a la ciutat de Mèxic. La meva pregunta és, pensant en un efecte dominó a partir d'algun referèndum d'autodeterminació que tingui possibilitats de ser exitós, saps tu si s'està, o des de la UMPO, s'està treballant o algun poble no representat està treballant per tal de, més enllà de Catalunya, per tal de realitzar un d'aquests referèndums? No, perquè en aquests moments els darrers membres de la UMPO que van ja viure un procés més avançat doncs va ser la pròpia Catalunya i després va ser els de West Papua, Papua Occidental, i la resta de membres en aquests moments no estan en aquesta fase més avançada. Referèndums d'autodeterminació, hi ha hagut els més recents, ha estat els de Nova Caledònia, però Nova Caledònia no és membre de la UMPO. Per tant, en aquests moments no. En aquests moments no n'hi ha cap, diguem-ne, que estigui en una fase molt avançada. D'acord. Tancarem amb dues preguntes i potser anem una mica més enllà de la una o de les 8 i tanquem i donaré la paraula amb en Vicenç. Una pregunta d'en Patrick. Diu, a banda dels pobles que aspiren a tenir un estat independent, Catalunya, Escòcia, Quebec, Kurdistan, com és que la UMPO analitza i planteja la situació de pobles originaris, quítxues, aimares, guaranís, etc., d'Amèrica del Nord, presents a llurs terres respectives abans de l'arribada dels europeus i víctimes d'un genocidi per part dels mateixos europeus? Sí. Els pobles que en alguns casos s'autodefineixen com a pobles indígenes, no estan exclosos de ser membres de la UMPO. En el passat n'havien estat, alguns van ser membres, després van deixar l'organització en el moment en què semblava que ja tenien una representació internacional més directa, perquè es van signar alguns tractats importants i es va crear el Fòrum de Representació a Nacions Unides dels pobles indígenes, on hi ha representació dels pobles però també dels estats, que és un fòrum així una mica mixt. Llavors, en aquell moment, alguns van deixar de ser membres de l'organització, però al final cadascú, és a dir, és un problema d'autodefinició com et defineixes.
ens definim com a poble colonitzat, ens definim com a nació, ens definim com a indígenes. Molts dels pobles dels quals fa referència ja fa temps que no s'anomenen així, sinó que prefereixen anomenar-se nacions, no? I Catalunya prefereix anomenar-se nació. En qualsevol cas, com us deia, la UNPO és una organització dels seus membres, té uns recursos limitats, no té molts recursos. Penseu que la quota per formar part de la UNPO són 3.000 euros anuals i en som només 45 i alguns tenen dificultats fins i tot per pagar la quota. Per tant, no som una organització amb uns recursos il·limitats que puguem estar defensant, estar treballant directe per pobles que no són membres de la UNPO. Ens hem de limitar als que volen ser membres i en aquest sentit, si algun d'aquests pobles vol esdevenir membre de la UNPO, no té pas les portes tancades a l'organització. Molt bé. I l'última pregunta, una altra vegada de l'André Massanga, del poble Cabinda, és quin recolzament legal hi ha des de la UNPO als pobles membres? Sí, a veure, feu una mica de càlculs, penseu en el que costen aquests advocats internacionals, experts en drets humans, no? Si algú de vosaltres de l'assemblea recorda el que va costar, per exemple, la denúncia que va liderar Ben Emerson a Nacions Unides. Llavors, amb els recursos limitats, la UNPO no té un despatx d'advocats que pugui estar treballant contínuament. Té un equip tècnic de 4 o 5 persones, una de les quals és advocada i experta o més formada en temes de drets humans, però la capacitat d'estar plantejant casos i tal, si només és amb la quota específica dels membres, és limitada. Llavors, per això a vegades signem aquests projectes més específics. En el cas de l'Assemblea, com que ha signat convenis específics que ho han finançat expressament, doncs aleshores aquesta advocada de la UNPO i conjuntament amb altres membres de l'equip van poder redactar aquestes denúncies als relators internacionals, etc. I fer-ho, sobretot amb el know-how, amb el coneixement de com t'has d'adreçar, quines són les claus o els codis amb els quals hom s'adreça o participa d'aquests mecanismes de drets humans. Llavors, però vaja, aquest assessorament bàsic d'explicar quins mecanismes hi ha, quines maneres de participar en organismes internacionals tenim, doncs hi és. Ara, tenir un equip d'advocats que puguin estar treballant al 100% en casos, doncs això no tenim els recursos per poder-ho tirar endavant. El que passa que sí que és veritat, i això sí que val la pena posar-ho en valor, sí que és veritat que amb pocs recursos i amb poc finançament podem fer molt. És a dir, aquesta denúncia al grup de treball de detencions arbitràries, quan va haver-hi una detenció arbitrària d'un dels nostres membres, d'un altre poble, no de Catalunya, doncs es va fer amb aquests recursos directament dels tècnics de la UNPO, amb el sou normal. No vam pagar un bufet internacional com vam fer en el cas dels presos polítics, que va costar vora 90.000 euros en el seu dia. Això no es va fer, es va fer amb recursos propis de l'organització i aquesta expertesa tècnica vam poder tirar endavant amb un resultat favorable, diguéssim, d'un dictamen favorable al grup de treball de detencions arbitràries. Molt bé, moltes gràcies, Elisenda. Ja passen 5 minuts de l'hora. Li dono la paraula a en Vicenç perquè faci la cloenda. Endavant, gràcies. Doncs moltes gràcies a la UNPO i moltes gràcies, Elisenda, que ens has explicat tan clarament el seu propòsit i el funcionament. Perdó. Gràcies també al Guillem Compte i a les companyes i companys intèrprets per la vostra invaluable tasca i a l'ANC Internacional per donar-nos el suport logístic.
Per acabar aquesta xerrada, m'agradaria proposar als pobles que, havent exercitat el seu dret a l'autodeterminació, ja han aconseguit una estructura d'estat i pertanyen a l'ONU, que facin una petició perquè cada any, el 23 de març, aniversari de l'entrada en vigor d'aquest pacte internacional dels drets civils i polítics, sigui declarat oficialment Dia Internacional de l'Autodeterminació dels Pobles, cosa que ajudaria a visibilitzar aquest dret i ajudarà els pobles a normalitzar-lo, tant per exercir-lo com per acceptar que d'altres ho facin, per tal de seguir actuant sempre com ens agradaria que actuessin amb nosaltres. Mentrestant, continuarem la nostra tasca de visibilització d'aquest dret i seguirem connectant els pobles a fi d'obrir diàlegs i intercanviar coneixements i en comú, fomentant el diàleg positiu. I, és clar, continuarem celebrant com ho hem fet aquests darrers anys, aquest Dia Internacional de l'Autodeterminació dels Pobles. Moltes gràcies a totes i a tots. Ha estat un honor i un privilegi fer aquesta xerrada. Gràcies.